Una fira que sempre funcionava molt bé, sí. I hem vingut molta. Ahir mateix no es podia ni passar, ni avui tampoc, de la gent que havia hores puntes a migdia, i això, vull dir que... De gent n'he vist molta, potser segons com... El primer dia potser no tanta com l'any passat, però ahir vull dir no tanta com l'any passat. Yo creo que facilita más las compras cuando hay menos gente. Que la gente es como que no se permite pensar y sentir si de verdad quiere aquello. Hay como una energía de nerviosismo que no te permite tampoco decidir. Menys compres, sí, menys vendes per nosaltres. Però estem contents perquè és una fira que sempre anem salvant i ens agrada, tenim clientela ja fixa que van repetint i altres que van de nou. Malament. Estàvem en un carrer que era de pas i ara estem en un cul de sac que l'Ajuntament deu voler promocionar d'alguna manera i la manera de promocionar no és posar-nos nosaltres aquí, sinó per a mi promocionar aquest lloc és posar gent, per exemple, del sector de l'alimentació, que ja hi vas, no hi passes, sinó que vas, m'entens? I ja et dic, i per això crec que, evidentment, som perjudicats. Aquest any ha anat igual que l'any passat, des que van canviar de lloc, bé. Sí, perquè passa més gent, els estants estan situats d'una altra manera, va més bé. Com que enllaça una fira amb l'altra, hi ha més pas de gent. Hi ha molta gent, però les compres són diferents. Els trossets cada vegada són més petits, abans t'agafaven 3 o 4 per tenir un... I ara t'agafen 1, 2, ben petits, compren diferent. Siempre llevamos 20 años viniendo todos los años, son todas las ediciones, yo ya llevo 8 viniendo, antes venía mi jefe y antes la madre de mi jefe. Siempre vendemos bien, es la única feria que hacemos en calle. Si es la única feria que hacemos en calle es porque es buena, si no, no se nos ocurriría meternos y pasar este frío que estamos pasando por ahí. Aunque bueno, yo soy asturiano y tampoco hace tanto frío. O sigui, per nosaltres és una bona plaça, Molins, és una bona plaça. I és això, que així com hi ha altres pobles de l'àrea metropolitana que no hi ha aquesta iniciativa, i és que aviam, és que no existeix res igual que la Candelera. És que no existeix.